de jugar una mica, i com que segurament no ens en recordarem del que hem llegit, així podem jugar amb sabors, amb sensacions i gaudir una mica més. Tenim aquí amb el primer formatge, que no direm quin és, un vi escumós, d'acord? El Mas Candy. La marmelada de figues amb tot el penicil·línium que hi hagi, però que porti, funciona superbé. Funciona amb tot tipus de blaus.